Avui anem a parlar sobre una cosa que està passant en la nostra província, València, una forta tempesta anomenada la Dana. Potser has vist molta pluja, carrers inundats i has escoltat els adults preocupats. Anem a entendre junts què és la Dana i com ens està afectant. La Dana significa depressió aïllada en nivells alts. Encara que sona complicat, podem imaginar així en el cel. De vegades, una massa d'aire fred es separa i es troba amb aire calent i humit. Quan això passa, es formen núvols molt carregats d'aigua que poden provocar pluges molt fortes en poc de temps. Què ha passat a València? En els últims dies, la Dana ha portat molta pluja a València. Ha plogut tant que els carrers i rius no han pogut absorbir tota l'aigua, causant inundacions. Algunes persones han hagut de ser rescatades de les seues cases o cotxes, i hi ha hagut talls de llum i altres problemes. Com ens afecta això? Les inundacions poden ser perilloses. L'aigua pot arrossegar cotxes, arbres i entrar en les cases. Per això, és important que, durant aquestes tempestes, ens quedem en llocs segurs, evitem eixir si no és necessari i seguim les indicacions de les autoritats. Què podem aprendre? Quan passen catàstrofes com aquesta, una cosa meravellosa que hem vist és la solidaritat entre veïns. Durant aquesta Dana, moltes persones s'han ajudat entre si, compartint aigua, aliments i, sobretot, molt de suport. Encara que l'aigua ha deixat els carrers plens de fang i algunes famílies han perdut coses importants, els veïns s'han estat allí per a ajudar. Hem vist persones caminant quilòmetres i quilòmetres per a portar menjar, aigua i tot el necessari a qui ho necessitava. Ningú s'ha quedat sol, i això ens ensenya una cosa molt valuosa en moments difícils: tots podem ser una gran família, ajudant-nos sense esperar res a canvi. Els bombers, policies i molts voluntaris també han treballat sense descans per a garantir que tots estiguem segurs. Tots junts, amb xicotetes accions, aconseguim coses grans. Aquesta solidaritat ens mostra que, encara que les tempestes siguen fortes, la nostra unió i generositat poden ser encara més poderoses. Conclusió. Després de la Dana, tots hem après que, quan ens unim i ajudem els altres, som capaços de superar qualsevol dificultat. Això és una cosa que hem de recordar sempre: la nostra força està en la solidaritat i el suport mutu.